Què tal, com esteu? Benvinguts al Des d'aquí a Ràdio Olot i a Olot Televisió. Avui m'hauria agradat tenir sobre d'aquesta taula un gran panell d'escacs, diguem-ho així, amb totes les figures ja col·locades, perquè en matèria política en aquest país es jugarà una partida apassionant de cara als propers mesos. Ja sabeu per on vaig, eleccions el proper 12 de maig. Ho anunciava ahir el president de la Generalitat, Pere Aragonès, després que els comuns li tombessin els seus pressupostos. Sílvia Vilacova, què tal, com estàs? Bones. Benvinguda. Gràcies. Se'ns ha girat feina, eh? Sembla que sí. En Pere Aragonès ens ha fet espavilar. Què tal, com estàs? Bé. Benvingut, Josep. Bé, bé. Josep Oliveres. A punt de començar aquest debat tan interessant, que també serà molt apassionant. Tu t'agrada això, eh? I tant, que sí, molt interessant. I a la Laila El Gamuchi, que li agrada? Hola, què tal? Aquest joc d'escacs. No massa. Que s'acosta. Bé, aquí els nostres contertulians es caracteritzen per dir sempre el que pensen obertament i, per tant, doncs, tindrem feina de cara als propers dies. Ahir Pere Aragonès sorprenia amb aquestes paraules, convocava eleccions anticipades el 12 de maig, després del fracàs dels pressupostos, ha reunit el govern de forma extraordinària i inesperada a Palau abans d'anunciar l'avançament electoral. I quan s'ha dirigit a la població, ho ha fet amb aquests termes, veiem-lo. Per no dependre de la irresponsabilitat dels que posen per davant del país els interessos de partit, a un i altre costat. I pel meu convenciment de que la política només pot ser basada en la responsabilitat i en l'ambició, i per continuar mirant el futur amb tota la força que necessita la ciutadania de Catalunya, he decidit convocar eleccions al Parlament de Catalunya per al proper 12 de maig, amb l'objectiu que Catalunya es pugui dotar d'un govern amb molta més força per continuar fent avançar el país i accelerar encara més les transformacions i fer-ho sense dependència dels immobilistes. Paraules de Pere Aragonès. Sílvia, sorpresa o no? A veure, sí i no. Sí per la notícia d'ahir, eh? Vull dir, no tan sorpresa perquè ho comentava una mica abans, a veure, estem vivint amb un govern feble, ja de per si i tal, però ara escoltant-lo, perquè no l'havia escoltat així les paraules textuals, també ara m'acabo de notar, doncs, que aboqui per aquesta irresponsabilitat dels altres i no tampoc per un mea culpa en quant a haver sigut portar aquestes negociacions. Ara així d'entrada sense conèixer res, eh? Però és clar, allò que dius, responsabilitat d'uns i responsabilitat dels altres, i què passa aquí amb la meva responsabilitat de tirar aquests pressupostos i com? No sé com han anat les negociacions fins al final amb els comuns, val? Però ara és sorpresa. Bé, es comenta que aquí hi ha molta, diguem-ne, mà per part d'Ada Colau, que diguem-ne, li torna a Esquerra el que ha passat a l'Ajuntament de Barcelona, no? Però vaja, després hi entrarem. Una primera valoració de les paraules d'Aragonès. Però en realitat no ens ho esperàvem, és una cosa que ens ha agafat de sorpresa i costa una mica a veure si, primer de lloc, era el moment oportú de fer les eleccions. No ho sé, potser altres analistes ho poden explicar més bé, a mi em costa, doncs, entendre-ho, suposo que motius n'han de tenir. El que em preocupa bastant, més que les eleccions en si, perquè les eleccions vol dir que hi ha un cost econòmic bastant elevat pel país, ho hem de tenir en compte, el que s'havia aprovat de pressupostos per sanitat, educació, etc., queda paralitzat, pot ser que perdem uns mesos del que havíem avançat, però que em costa molt és que no hi ha maneres de que els dos partits polítics, majoritàriament catalans, independentistes, que són Esquerra i Junts per Catalunya, no hi ha maneres de que facin un equip de govern sòlid i s'apoyin. Sembla que van en direcció contrària. A mi em permeteu que digui una cosa, potser molt d'estar per casa, però si a Olot tenim que han fet govern Esquerra, Junts i la ciutat funciona i funciona molt bé, per què no els polítics de Barcelona, que governen tot el nostre país, no poden agafar exemple? Potser hauríem de canviar els governs, els que tenim a la ciutat d'Olot els hauríem de ficar a Barcelona i potser aniria millor. Home, també hi ha un altre tipus d'interessos, eh? Espera, que jo volia dir... En grau localista i en grau... Jo volia dir per al·lusions, Laila. No, la política municipal és molt diferent. Penso que la política municipal, per mi, és apassionant, és molt diferent.
O sigui, la manera de fer política, ets un ciutadà d'aquesta ciutat, te l'estimes. Per tant, gairebé no hi entens de partit en aquest sentit, hi entens d'entitats amb les que has col·laborat, de persones, de ciutadans que venen a buscar, de veïns, és totalment diferent. Jo penso que la del país es fa de molt des de la distància i la municipal la fas de molt en el dia a dia i molt des de la proximitat, exactament. I el dia a dia, quan estàs, diguem-ne, a la base i en contacte directe amb la gent, determinades notícies que venen des de la cúpula t'arriben també a través dels mitjans de comunicació. Evidentment, no? I et sorprenen de la mateixa forma, ciutadà. Perquè molta gent et diu, no? I per exemple, jo vaig assabentar de la notícia molt més tard que molta gent, i la gent llavors em preguntava quan jo encara no havia vist res, no havia llegit res, o poca cosa, no? Em va arribar per un grup de WhatsApp i va ser ja directament entrar al Google i dir què ha passat, i que... Vull dir que per mi també va ser sorprenent, però el que és més sorprenent és que la gent et demana explicacions. Va sota aquest barret, o vas sota aquest paraigües, i és molt lògic. A veure què en saps. Exactament. Però sí que va ser una sorpresa el fet de que es convoquin eleccions, evidentment. O sigui, jo no podia pas preveure-ho de cap de les maneres, però sí que entenc que s'hagin convocat aquestes eleccions, no? Quan hi ha aquest bloqueig i aquest rebuig davant d'uns pressupostos més ben dotats de tota la història. Llavors dius, bueno, les seves raons tindran. Sí que ens han d'explicar moltes coses, no? Però sí que entenc que davant d'això, ja només davant d'això, dius, bueno, jo és que faria el mateix, perquè una mica ho deia abans la Sílvia, la feblesa del govern ja la sabia, ja la coneixem, està allà, però no comptaves amb aquesta irresponsabilitat, independentment de la teva responsabilitat com a govern, però no comptes amb aquesta irresponsabilitat dels altres partits, ja només pel fet de ser d'un partit diferent et diuen no a un pressupost, i dius, però és que estic presentant un dels millors pressupostos que estan, no? Que no sé com eren, no sé, més de 1.000 milions, no? D'euros en combatre la sequera, incrementar el 10% en qüestions d'educació i cultura. Vull dir, tot aquell llistat, no?, que va fer el president després que ho vaig veure, i dius, ostres, davant d'això, bloquejar-ho també, aquí una certa irresponsabilitat hi és, no? Amb l'escull del Hard Rock, que és un tema, diguem-ne, puntual, no? Exacte. Bé, digues, Josep. Jo et volia dir que Junts sí, que ha votat que no, lògicament té tot el dret de dir que no, però també, i tu ara ho has mencionat, que en Comú Podem també ha tombat aquests pressupostos. Si en Comú Podem hagués votat afirmativament, aquests pressupostos ben tirar endavant. Després, a mi me'n costa també molt pensar per què, doncs, en Comú Podem ha votat que no per un Hard Rock que es fa a mi a Tarragona, als terrenys de Salou, que a nosaltres, per la gran majoria de catalans, ens queda lluny, tret de geogràficament les persones vinculades allà, com si el més important de Catalunya fos el Hard Rock. Jo crec que a Catalunya hi ha altres coses més importants que el Hard Rock, que ficar o Hard Rock o pressupostos, home, és una mica despreci dels de nosaltres ciutadans, perquè torno a dir, jo crec que hi ha coses molt més importants que l'aprovació o no d'un complex d'hotels i casinos en un determinat lloc molt concret. Això és el prioritari, però com ho podem, les conseqüències ja hi han set. Perquè el govern de Sánchez ja ha anul·lat l'aprovació dels pressupostos aquest any i ara ja està pensant en els del 25, perquè ja sap que si han forçat els seus socis de govern a no pressupostos de la Generalitat de Catalunya, doncs ja no ho han ni tan sols intentat, perquè tampoc els tiraria endavant. Doncs hauria de parlar bastant intensament amb els seus socis a Madrid a veure què estan fent, perquè acció, reacció. Si provoquen una cosa, ja saben què rebaran. No, per això jo dic que comentàvem que penso que hi ha una estratègia política a nivell més espanyol, diguem-ho així, en tot plegat, perquè s'han ajuntat moltes coses en un mateix moment, vull dir, pendents d'aprovació a l'estat espanyol, no s'aproven els de Catalunya, vull dir que aquí tot el tema de l'amnistia... Saps? Hi ha aquestes peces d'escacs que vull dir que estem aquí jugant, i jo entenc que hi ha un rei i una reina aquí que estan movent, els altres tots són els peons que envolten aquest tauler.
Sí, clar, sí, perquè si fos un joc... El proper dia el portaré. Si fos un joc, dius, bueno, el que passa és que el que està en joc, i anem a dir-ho així, són coses molt importants. O sigui, que estem parlant de que coses que quedaran aturades, que realment sí, són les, els recursos que necessitem en el dia a dia, no? Mm. El que sorprèn és compartit com Comuns, que sempre agafa la bandera de ser tan social, sí, diguem-ne, precisament pel hard rock, que és una cosa, és el que deies tu, Josep, no? Totes les altres possibles millores socials quedin a l'aire, perquè el proper govern que entri, sigui qui sigui, farà els seus propis pressupostos, bueno, és, i potser no tindrà en compte és aquests. És que és on es fa evident, no?, aquests interessos partidistes, i és el que sap greu, perquè dius, a veure, si realment el que volem és el bé comú, doncs no sembles, no? No sé, a vegades dius, és que vivim en mons paral·lels o des d'on es fa política, no? I aquí és la diferència de... del que deies abans, no? La política municipal o política a nivell d'estat. I entenc jo que es perdran no un any, dos anys, perquè si arrastrem els pressupostos del 2022, bueno, vull dir els anteriors, un any, entri un nou govern i faci el seu, serà l'altre any. Per tant, vull dir, no perdem. Estem en un moment en el qual els partits polítics, diguem-ne, no s'estimen, no? Però veníem d'una tradició en la qual les esquerres s'estimaven molt més abans, no?, que no pas ara. O sigui, a priori hauria de semblar que un pacte entre Esquerra i Comuns seria més lògic, fins i tot que un pacte entre Junts i Esquerra que els uneix al concepte independentista, diguem-ne, i poca cosa més, des d'un punt de vista ideològic, no? Sí, sí, a vegades penso en la teoria aquesta del divideix i vençàs, o alguna cosa... Però no deixa de ser curiós que les esquerres, a diferència de la dreta, que quan convé van tots a una, l'esquerra continua, diguem-ne, anant cadascuna pel seu cantó amb les divisions que això comporta. I aquí es torna a demostrar una vegada més, no, Josep? Sí, perquè els partits tenen tendència a anar pel seu camí, per la seva via, amb les seves idees. No s'hi veu una voluntat de fer un front comú. A nivell polític no s'hi veu. Cada un té una línia a seguir i segueix aquesta línia. I després fer un bloc comú amb un altre partit vol dir fer concessions, no? A vegades jo no puc estirar o demanar tant una cosa perquè l'altre partit estigui confort, no? I buscar un punt entremig. No crec que hi hagi aquesta idea i aquesta voluntat. Sílvia? No, perquè igual, com deies això, divide venceràs, també és l'unió fa la força. És clar, vull dir que també podríem estar... Però sembla que tirem més cap a l'altre costat. Clar, sembla que tirem d'això. I després jo el que... Jo el que sempre m'ha semblat, uns anys cap aquí, és la desconfiança entre líders. Vull dir que si no hi ha confiança i no hi ha aquestes cessions i aquestes concessions i tot plegat, és molt complicat. Allò que dèiem, una altra dita, allò que la meitat no fa un enter, no? Hem entrat i em provoca molta tristesa. Les mitges no són mai plenes, diu la meva mare. Això. Les mitges no són mai plenes. Que em provoca molta tristesa el fet de pensar que estem immersos en una cultura de destrucció en comptes d'una construcció. Llavors, ja no escoltem per entendre, sinó per llarg, o sigui, ni tan sols escoltem, sinó per respondre, fem un contraatac, no? Perquè llavors és només la meva visió, només estic com per destruir el que fa l'altre, no? I no sé com ho hem de fer, però jo penso que això no ens portarà a una bona fi, no?, en aquest sentit, perquè si tot el que fas, o sigui, constantment el que fas és destruir el que construeix l'altre en comptes d'aportar i poder construir plegats, que potser faríem alguna cosa plegats, doncs no hi ha maneres, no? I aquesta cultura, doncs, cada vegada sembla més que ens va tirant més cap a destruir allò que fa l'altre, no? Llavors, els interessos realment són a nivell col·lectiu? Estem pensant en ciutadania? O senzillament estem pensant en nosaltres i en el que representa el meu partit, no? I això fa provocar molta tristesa i molta gent que ha perdut la confiança en la política en aquest sentit. Això ja es va veure el 2017, quan els partits polítics independentistes van ser incapaços d'anar tots a una, no? Sí, jo crec que la política ha entrat aquests moments en un marc que potser molts anys enrere no hi era, que era una certa crispació, no? Arriba en un punt de discrepància. Hi ha quasi atacs personals, tot, que primer que dona una imatge terrible a la política. Després, degut a això, també hi ha un desassís per part del ciutadà. Després, una vegada han passat les eleccions,
tots els partits polítics de Catalunya, de nivell nacional, diuen no, és que cada vegada hi ha menys gent que voten i ja sabem que votar és un dret democràtic que no es pot perdre. I diuen el per què. Jo crec que el per què és bastant fàcil. La gent perd interès en la política com veu de quina manera es porta aquesta política. Que una oposició ha de fer el paper d'oposició amb el partit que governa, sí, però ratllant a lo personal, discrepàncies, insults, jo crec que això no ens agrada al ciutadà veure amb aquest marc que s'ha entrat la política actualment, no només a Catalunya, sinó a Espanya, inclús a altres països. L'oposició ha de fer el seu paper d'oposició, però l'ha de fer de forma constructiva, que és el que hem perdut, jo penso que en aquests darrers anys, no? Perquè sembla ser que si formar part de l'oposició és anar a atacar. I llavors hem perdut el nord. A ningú se li escapa que la possible tornada de Carles Puigdemont també pot estar al darrere d'aquest avançament electoral, tenint en compte, diguem-ne d'entrada, l'impacte de màrqueting que suposaria per Junts la tornada del president a l'exili. El mateix Carles Puigdemont, després de sentir ahir a Pere Aragonès davant dels mitjans de comunicació, reconeixia que li faria il·lusió ser a Catalunya quan hi hagi el debat d'investidura. I és la primera dada que jo he comprovat en el calendari a la mà, i és que amb el calendari que el president Aragonès proposa, és evident que el debat d'investidura jo hi podré ser present i que em faria molta il·lusió poder ser present en el debat d'investidura al Parlament de Catalunya més de 6 anys i 4 mesos després de mantenir la presidència, malgrat el 155 a l'exili. Això vol dir que Carles Puigdemont es perfilaria com a candidat a la presidència de la Generalitat, Josep? Jo crec que la intenció hi és, Junts ho ha dit i el mateix Carles també. Si ens agotem el calendari, efectivament dona temps. Però hem de comptar que dintre del procés que ha de passar, que s'aprovi de la llei d'amnistia, ha de passar pels dos jutges, Marchena i l'altre. I si ells, en aquest procés, veuen indicis de qualsevol cosa que puguin culpar o acusar en Carles, això farà que es dilati amb el temps i ens saltem el calendari. Si tot fos pel procés que ha de seguir, sí, però si hi hagués algun entrebanc d'aquests, Carles no podria venir amb tota la seguretat. Per tant, ja sabem que per ser candidat ha de ser presencial i ha d'haver la seva presència a Barcelona. D'això després sí, però no és el 100% segur. Ens podríem trobar que hi hagués, diguem-ne, un candidat i a l'arribada de Carles Puigdemont, en cas que, diguem-ne, aquest candidat guanyés les eleccions, amb l'arribada de Carles Puigdemont pogués haver-hi un relleu en el càrrec? Això podria donar-se? Sí, sí. Quan estaves pensant, jo estava pensant en una estratègia d'aquest tipus. Saps? Que hi hagués una renúncia i ell que n'és un segon, m'entens? Sapiguem que... Jo crec que no passarà, perquè la dilatació de la que parlava en Josep, jo la penso que és més probable que es vagi fent aquesta dilatació i no arribi. No arribi mai, però no arribi a temps en aquest sentit, no? Però també després entraríem en aquesta estratègia de màrqueting, que Junts podria jugar això que no és culpa d'ells, m'entens? Perquè, vull dir, m'entens? No, de fet ja ha començat, de fet ja ha començat, ja estem des d'ahir... No, perquè ell diu pot ser el debat, no diu que sigui el candidat a l'investidura. Home, jo crec que les paraules, aviam, Carles Puigdemont, si una cosa té és que és molt hàbil a l'hora de fer declaracions, com a bon periodista, oi? Però sap molt bé quin és el tall de veu, diguem-ne. I el tall de veu avui a tot arreu és precisament el que acabem d'escoltar. Va donar el tret de sortida a la campanya electoral. Jo penso que va ser una mica això. Bé, no ho sé, però jo penso que no arribarà, que tot això es dilatarà de forma que no... Ho té complicat, Pere Aragonès, si finalment Carles Puigdemont s'acaba presentant a les eleccions? És possible, sí, no? Perquè al final Carles Puigdemont és com es diu, aquell amor platònic de moltes persones, no? I que, a més, no va marxar perquè va renunciar a la política, sinó que d'alguna forma es va veure obligat a marxar, de la mateixa forma que va ser empresonat en Junqueras i tal. Però, clar, la resta de persones s'han reconciliat amb la societat. Ell no ha pogut fer, no reconciliat, sinó retrobat, per dir-ho així. Llavors, bé, podria estar la cosa complicada.
Jo parlava d'un tauler d'escacs perquè aquí hi ha un tercer en discòrdia, diguem-ne, que es diu Salvador Illa, que seria el candidat a la presidència de la Generalitat. De fet, el Centre d'Estudis d'Opinió ahir va com avançar una mena d'enquesta sobre com podrien anar aquestes eleccions si es celebressin precisament avui. I Salvador Illa seria el PSC, seria el guanyador d'aquests comicis. Després, evidentment, no tindria la majoria absoluta. Això implicaria una sèrie de negociacions per tal de pactar. Però, sigui com sigui, Salvador Illa li va fer molta il·lusió sentir aquesta notícia i ahir mateix deia que està preparat per assumir una possible presidència de la Generalitat. L'escoltem. Quan abans votin els catalans, millor, vistes les coses. Crec que he sigut molt cavall, crec que he dit també d'una forma bastant explícita el que necessita Catalunya, que és un president, no un candidat. Ara els catalans han de triar, han de decidir, i ho faran. I jo que trasllado, començo a traslladar avui i seguiré traslladant, és que estic preparat, que estem preparats i que aquest país necessita un president, no un candidat, que necessita un govern fort i que necessita anar endavant, prosperar. Catalunya ho té tot, necessita un govern i un president que acompanyi aquesta Catalunya. I els catalans tindran ocasió el 12 de maig d'escollir i triar. Jo tinc molta confiança en els catalans i en les catalanes. La bona amiga Laila deia que Carles Puigdemont ja havia obert, diguem-ne, la veda de la campanya electoral, però al senyor Illa ja només li faltava dir voteu-me, voteu-me, no? Sí, sí, des del veu, però no li veig, eh? Jo vull dir que no li fa ombra, anem a dir-ho així, al president, vaja. No, jo tampoc l'he vist mai amb una persona ni de carisma. Està tocat per també temes de mascaretes i tota aquella situació del Covid que tampoc va reeixir amb ell. El que passa que sí que jo sempre dic, no saps per què d'això, però dic hi ha una subbase socialista, que vota socialistes perquè és socialistes, m'entens? No per el carisma que pugui tenir la persona que va davant. Totalment, i molts d'ells que dic que són gonçalistes. Ja. Sí. Llavors... Sí, perquè jo d'això, perquè jo votava Felipe. I dius, bueno, però és que Felipe fa molts anys que no d'això, però hi ha aquesta subbase, no, diguem? Sí. Vota que... socialisme perquè és socialisme. Jo crec que, igual que els ciutadans ens ha agafat una mica de sorpresa i perplexitat, que no sabem si seria bo o és bo eleccions o no, amb els partits polítics, tots ho han agafat la notícia com a bona. Tots. No hi ha hagut cap que no s'ho hagi agafat bé. El Partit Socialista, home, jo crec que el Partit Socialista recollirà aquells vots que, malauradament, aquesta lluita de Junts i Esquerra estan empenyats a fer. Jo crec que recollirà aquells vots. Que guanyarà les eleccions? Serà bastant difícil, no impossible, perquè amb les eleccions ja ho sabem que també quan se fan enquestes molta gent diu el que no votarà, perquè a vegades les enquestes s'han aproximat, però moltes vegades ni de bon tros. Després, quin partit governarà? Home, jo, a títol personal, i ara sí que diré una cosa a títol, m'agradaria, doncs, que en Carles i en Pere Aragonès fossin els dos candidats a Junts, perquè seria molt maco, doncs, dos candidats potents que lluitessin. Però no crec que cap guanyi per majoria absoluta, eh? Jo no li veig el marc actual que s'haurà de pactar en qui pactaran quan, si en cas d'arribar a aquest extrem d'haver de pactar, pactessin Junts i Esquerra, jo seria el marc ideal. Ara, aquest joc hi entra, aquest partit d'escacs que dius, i hi ha una peça que són els socialistes, també pot ser determinant que pot triar en qui pot governar. Però hi ha molta ferida oberta, no?, entre Junts i Esquerra que no s'ha cosit i no s'ha curat, com perquè tornin a pactar una vegada més. Tinguem en compte que a Madrid Pedro Sánchez penja d'un fil pels partits independentistes, entre els quals, i especialment amb molta, diguem-ne, intensitat, Junts, malgrat ser els que en tenen menys, diguem-ne. No, jo penso que sí, que vull dir que aquests anys no ens han ajudat, el que deies, no? Allò de construir ha desconstruït, no? I jo el que també em temo aquí, que vull dir que d'això, és que tota aquesta situació social que estem vivint, econòmica, també farà molta petja, eh?
Vull dir que la gent ens estem radicalitzant, eh? Saps què vull dir? Que polítiques que eren... ja parlo de Junts i d'Esquerres socialment mediadores i tot això, i hi ha molts altres conflictes socials que estan fent mal aquí, eh? Sí, perquè el tope era els centre-dretes i ara ens estem anant doncs, a l'altre costat, i llavors això és preocupant. És preocupant, també, no? Jo penso que sí. En qualsevol cas, el que no deixa de ser preocupant és aquesta falta de governs sòlids. És a dir, portem 12 anys que no tenim un mandat normal. Hem anat a eleccions cada 3 anys aproximadament. Això és absolutament inviable, no?, per gestionar un país, tenint en compte que les coses normalment van lentes. Primer hi ha una declaració d'intencions, després hi ha una sèrie de tràmits a fer quan vols aprovar una llei. En 3 anys no hi ha temps suficient i portem 12 anys així. Potser caldria tenir ja un govern sòlid d'una vegada, perquè més enllà de la qüestió independentista, que pot estar molt bé, hi ha moltes necessitats socials per cobrir. Jo ara pensava, per exemple, ahir, mira, després de sentir en Pere Aragonès vaig pensar en els pagesos. Vaig pensar, han sortit a la carretera, han aconseguit els acords que han aconseguit, que poden ser millors o pitjors, però s'han fet sentir, i ara aquesta gent hauran de tornar a renegociar amb qui pugi el govern. Per tant, bueno, tu també coneixes aquest tipus de coses, no? És a dir, aquelles persones que tenen, diguem-ne, algun tipus d'acord amb l'administració, de cop i volta ha de posar el fre de mà i tornar a començar. Això no fa que un país avanci, no, Josep? No. Sempre que hi ha unes eleccions anticipades és un fre pel país. És una pèrdua de temps, i el que s'havia avançat en aprovacions de lleis, pactes de pressupostos per educació, per sanitat, coses que són molt vitals, molt importants pel país, és tornar a començar a renegociar i tornar a tirar endavant. Per tant, aquesta pèrdua de temps, cal dir-ho, i és evident. També és una pèrdua perquè el govern de Catalunya ara podia doncs, negociar bastant dur amb el govern d'Espanya, perquè els necessitem. Es necessiten. Ara tot torna a quedar a l'aire. Nosaltres sempre com hem set importants, vitals, per governar Espanya, és com hem tret més concessions. Quan no hem set importants ni ens han guaitat. Aquests 12 anys que no hem tingut un govern fort, tal com tu deies, a l'hora de negociar a Madrid també s'ha notat que no tenim aquest govern fort, perquè doncs, el govern ha hagut de negociar o amb un partit o amb l'altre, però no en tots dos conjuntament. Fins ara. Clar, això també a l'hora de treure concessions per part del govern central a Catalunya, també perdem tantos, perdem punts. Laila. No, que això que diu en Josep és que és veritat, perquè desgasta al final també la ciutadania, a part de que frena els recursos del dia a dia, tot el que necessitem, no? per anar avançant en el dia a dia, doncs clar, el que fa és desgastar la gent, de generar desconfiança, de dir, bueno, però és que no, s'estan enfotent de nosaltres, fa que, doncs, que la gent, i després fins i tot no vagi a votar, i llavors ens lamentem dels resultats quan surten segons quins resultats, no? Jo no sé mai partidària dels governs, diguéssim, com direm, de majories absolutes, perquè penso que han de ser una mica el quadre el pintava abans, i mai millor dit, el de pintar el quadre en Josep, de com seria òptim, no?, que fos el govern i com hauria d'estar format. Però malauradament ens falta aquestes ganes de construir plegats, i per tant, doncs, amb les nostres minories no acabem arribant enlloc, acabem desgastant a les persones, que al final són els que sostenen la política, perquè són els que van a votar. Llavors, bueno, i el que estem generant és això, és que la gent tingui zero interès per la política, perquè tot el que dius, no, és que la vida és política, és que has d'estar dintre la política i has de saber què passa i has de formar part, has d'involucrar-te, has de demanar comptes, has de saber què estan fent, que... És que no, ja no m'interessa. Tot allò que tingui a veure amb la política, la gent, i quan la vida és política, tot és fer política. Sílvia. Totalment d'acord amb el que dieu i tot això. Vull dir, i jo penso que també aquests últims anys han set uns anys molt durs, políticament. Vull dir que
ja no parlo de tot el tema independentisme, el 155, hem passat un Covid, hem passat tota una sèrie de coses, i jo m'agradaria que això fos com un tall, també, per allò de dir... Punt i a part. Punt i a part, saps? I enfilem el que hi ha, i la crisi climàtica, la sequera, els temes socials, la immigració, vull dir, és que hi ha tants de temes damunt de la taula que requereixen unes polítiques molt fermes. I aquí és el que diem, si no hi ha majories i majories fortes, vull dir, és que estem anant a Norris. És que la política hauria de ser enfocat d'una manera de ser molt pròxim al ciutadà, i no ho estem aconseguint. No. Després d'aquesta davallada, les eleccions, també hauríem de mirar aquestes davallades amb el grup de ciutadans que no van a votar, de quina edat majoritàriament no voten. I podríem dir que és una edat molt jove. Jo a vegades pregunto a gent molt jove, aneu a votar a política? I el primer que et diuen, ah, a mi la política no m'interessa. Pel que diuen, pel que fan, pel que deixen de fer. Això és preocupant, perquè encara som d'una certa edat cap aquí que anem a votar, que sabem la importància d'anar a votar, que no vol dir que el que no va a votar no té dret. Implicar-nos en la vida social, a veure, ho sabem, a nivell cultural, a nivell educatiu, a nivell del que sigui, quants joves hi ha. Costa molt estirar, costa molt estirar. La política... Realment s'ha apropat als joves? O sigui, no és culpa dels joves, eh? No, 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 jo no m'ho crec, això, eh? Jo l'altre dia deia, parlem la seva llengua, i em refereixo a la dels joves. És a dir, per què, per quin motiu no es senten cridats, no? I a vegades és anar a reformular totes aquestes polítiques, és a dir, doncs no estem parlant la seva llengua. En quin punt hem perdut la connexió? Exacte, no se senten cridats ni interpel·lats, doncs aquí és on hem de repensar, penso que la manera, la comunicació amb ells, eh? I ja ha partit des de les polítiques més pròximes, eh? Perquè si no comuniquem la política amb els joves, això serà imparable. O sigui, la gent, el percentatge de gent en dret de votar, d'edat de votar, anirà decreixent fins a arribar a uns límits que diran, què passa? És que no interessa la democràcia? No, no, és que no barregem una cosa a l'altra, no té res a veure. Quan una persona jove o no jove decideix no votar, també fa ús de la democràcia, perquè la democràcia també et permet no anar a votar. Per tant, no vol dir que no sigui democràtic, no, no. Són dues coses diferents, però fa un ús que la democràcia li diu que no, que té aquest dret de no anar a votar. I per tant t'està donant un missatge. T'està donant un missatge. Vull dir que l'altra cosa és entendre o no entendre. Però això no tothom ho vol entendre, perquè també no anar a votar també pot ser una opció més. No, clar, jo quan veig que dic un partit, ai, una persona o un determinat col·lectiu, dius, mira, voten aquest partit, i dius, bueno, doncs ho haurem de fer millor perquè ens votin també. Però quan no et voten, dius, tots ho estem fent malament perquè no ens voten ningú. S'han preferit quedar a casa. A més, que crec que molta gent, fins i tot amb molts remordiments, de dir, ostres, no he votat, però és que, clar, ho prefereixo fer així perquè a veure si se'n donen compte realment que... Però no és estrany que hi hagi desafecció política quan veiem titulars com el que arriba ara. La parella d'Ayuso hauria cobrat 2 milions d'euros en comissions per mascaretes. I dius, fa 4 anys de l'esclat de la Covid, i ara surt precisament aquesta informació. Dius, també a vegades les informacions surten en moments especialment sospitosos, no? En qualsevol cas, és una de les altres notícies del dia que encadena perfectament amb el que comentàvem aquí a la taula, que la desafecció política també té una explicació, i probablement casos com aquest en podrien ser un altre motiu. Una Díaz Ayuso especialment nerviosa justificava ahir aquesta notícia amb aquesta paraules. Y mi actual pareja no está en ninguna trama, lo único que está sufriendo es la manipulación de una inspección de Hacienda que solamente se ha orquestado para hacerme daño a mí. Así que no somos todos iguales, señor Sánchez. Yo creo que a lo mejor lo que tiene que hacer es relajarse. Relájese, porque no sabemos qué le está pasando. Lo que a lo mejor le conviene son unas vacaciones en República Dominicana. Y usted lo sabe muy bien, hay vuelo directo. Relájese.
Però a veure, però és que si algú ha ficat mala caixa, aquest és el tema. I ens perdem amb... I Tomàs, i tu vas fer, i tu vas deixar de fer, però és que perdem que... Per acabar-ho de dubar. Perdem el què, sí. No? Que és que algú ha fotut mala caixa, suposadament. Bueno, però és que fa una setmana era la dona d'en Sánchez, no? Mm-hmm. Que també se la d'allò. Vull dir, és que estan amb aquest friquifrà que estem dient, saps què vull dir? De... Que, per cert, un Pedro Sánchez que ahir també va demanar al cap d'Ayuso per totes sí. les qüestions derivades d'aquesta relació de parella que ha tingut i que jo no sabia que tenia. Però vaja, en qualsevol cas, Sánchez demana al cap d'Ayuso, que assegura que és Hisenda qui deu diners a la seva parella. Evidentment, els retrets no s'han fet esperar i fins i tot en el Congrés dels Diputats a les últimes hores ha estat un tema del qual se n'ha parlat molt. Sánchez en parlava d'aquesta manera. Ustedes hace meses pidieron la dimisión de la directora general de la Guardia Civil, la señora María Gámez, por un caso que afectaba a su pareja y que posteriormente fue archivado. Le exijo, señoría, que pida la dimisión de la señora Ayuso como presidente de la Comunidad de Madrid. Que tenga coraje. Que sea valiente, que exija la dimisión de la señora Ayuso como presidenta de la Comunidad de Madrid, aunque eso le cueste el puesto como al señor Casado. Poques vegades veiem un Pedro Sánchez tan enfadat, però en qualsevol cas, quan hi ha una sospita de corrupció, no hi hauria d'haver un sistema que agafés aquesta persona i, mentre hi ha les investigacions, l'apartés de l'esfera pública, perquè precisament això és el que els ciutadans no entenen, no? És a dir, sentim a parlar molt de casos de corrupció, però continues veient les mateixes cares. No, com jo, mentre mirava les imatges, pensava en una meva amiga que diria, diu, quin circ que és aquest? Ah, exacte. Quin circ, o sigui... I a més, a mi el que m'impressiona és el fet aquest de voler tapar el sol amb un dit. O sigui, que tu dius, no? Hi ha un cas de corrupció, doncs aturem-se, vull dir, parem aquí. O sigui, que ara li van donant bola i encara la senyora surt allà i li va dient que relájese, no? Llavors, jo ja, de veritat, estic sense paraules, o sigui, quedo parada. Sí, però això és el que hi ha, eh? Sí, no, aquest és el nivell. I quan, llavors, quan a vegades no les vull veure, aquestes imatges, i quan les veus, perquè no tens més remei, te n'adones del per què la gent ha estat tan enfadada, tan desconnectada, tan aïllada i tan fastiguejada, llavors. Josep. Bueno, primer de tot és una mica penós que amb el tema del confinament encara surtin casos de polítics que se van aprofitar d'una situació. Recordem-ho, que se moria molta gent, no podíem sortir, no sabien quin futur hi havia, doncs que tinguessin la sang freda per treure un negoci. Perquè això, recordem que és la compra de les mascaretes i els guants, i la parella de l'Ayuso era comissionista per més de 3 milions i va deixar de pagar 100 de 350.000 euros. Té dos delites greus, eh? Com aquell que es descuida, no sé, saps? Sí. Ostres, que... és que em falta un paper. No? Però va multiplicar per 6 els guanys, eh? Cuidado. Exacte. Però després s'enfronta a dos delites molt seriosos. De falsetat documental, factures falses per no pagar aquests impostos i no declarar el que havia de declarar. O sigui, delita fiscal. O sigui, no són temes senzills. Jo crec que sap greu que gent important s'aprofitin d'aquella situació que van viure. Tret això, dit això, que ara sortir a la llum és normal, perquè un expedient d'investigació pot durar anys. Potser no el varen veure de seguida, les irregularitats, però després, com a senda, treu, ja ho fa públic, és que realment s'ha assegurat. Té proves, evidentment. Després, davant d'unes proves, que ja és evidentment que Senda l'ha agafat, dir el que ha dit, que no cal repetir-lo, és que la senyora Ayuso viu un altre món paral·lel als que vivim el resto dels ser humans. Jo no sé si és la desesperació que davant de el no saber com justificar-ho és... un brindis al sol, mirada d'escapar-se com pot, una caça de bruixes, no sé què. Jo veig que és intentar, sense aconseguir-ho, desviar l'atenció de lo greu que hi ha. Després que el Sánchez demani la dimissió de l'Ayuso, home, acció, reacció, amb el cas Coldo, quantes vegades
no s'han cansat el PP de demanar la dimissió del Sánchez, que es pensaven que ara, amb el cas contrari, no ho demanarien, i tant. I tant, era una cosa, evidentment. Jugant al mateix joc, ja. A la mateixa partida d'escacs, eh? El que passa és que la imatge que transmeten és el que deia una mica la Laila, no? De ser com una mena de circ. Sí. No, i la... De veritat que sentim vergonya aliena, sí, terrible. Sí. Però està bé, perquè t'asseus al sofà, agafes crispetes i és com si veiessis una pel·lícula d'humor al final, no? Supergreu, superdacord, vull dir que d'això, però és que la... Ja us saps que em fot cada una del salt d'un campanar. Sí. A veure, jo més mal i més me varen ferir les declaracions que van fer contra els avis de que ja es moririen. Vale? Que vull dir, deixava les residències i tot això perquè igualment es moririen. Això sí que em va frapar, i per aquestes declaracions jo sí que d'això. El que comentaves, amb una mínima espurna en un país europeu, tothom hi hauria dimitit. Aquí no. I ella està en un paraigua que és el PP, que és el paraigua de la corrupció i d'això, perquè vull dir, quants han estat dintre aquest paraigua de corrupció, vull dir que, i el PP està aquí d'això. I després hi ha aquesta actuació de que fa la pallassada, perquè això és una pallassada, vale? Però la gent els agrada, perquè diu que té pilotes, que no sé què, que té no sé què, que s'enfronta tot i que no sé quantos i d'això. I hi ha una, tornem amb la base, de militància de gent, de població, que te diu, home, ja és normal, perquè viuen en una èlit, que ja és normal que es fiquin quatre diners a la butxaca. Què faries tu si estiguessis en aquest món? No faries entrar la teva filla, no sé qui, no sé quantos? I veuen tot aquest seguit de trifulques com a dintre el d'això. Dintre la normalitat. Una declaració de l'Ayuso era, ell té un... no sé si va d'un golf o no sé què, el Maserati només és pels diumenges. Perquè s'ha comprat un Maserati, una casa i un no sé què més. Home, clar, amb 350.000, no?, que li reclamen. Qui no el compraria? Per cert, a mi m'agradaria, estem pràcticament en temps de descompte, m'agradaria preguntar-vos una cosa. Si una persona té un càrrec públic i la seva parella resulta que comet una irregularitat, la persona que té el càrrec públic ha de posar el seu càrrec a disposició? Jo crec que per dignitat sí, encara que no tingui res a veure, perquè ja sabem que els delites, siguin quines siguin, són a nivell personal, i això sí que la Constitució i la democràcia així ho contempla, no deixa de que hi ha, a nivell, doncs, hi ha personal, de dignitat, que jo crec que sí que hauria de dimitir, independentment que estés o no estés el cas del que ha fet la seva parella, que potser l'Ayuso ho sabia, però deixem també el dubte que potser no ho sabia, també pot haver-hi aquest dubte. Com a mínim donem-li aquest dubte, però per dignitat jo crec que sí que hauria de plegar. També l'Ayuso voldria apuntar una cosa, ella fa una estratègia bastant bona en política, que és fer-se la víctima. Fer-se la màrtir. La màrtir, perquè quan tu te fas el màrtir en política, tens seguidors addictes, que sí o sí, encara que el que tu hagis fet sigui molt gran, va en el teu favor. És terrible. Jo recordo un cas d'una persona, que no el comparo amb l'Ayuso, però sí del que el ciutadà pot arribar a ser complicat, que una persona que va matar als Estats Units molta gent, doncs des de la presó tenia cartes de mort de dones que se li graven la mort. I aquella persona deia que era víctima de la societat i així. Imagineu si les paraules poden arribar a ser manipuladores pel ciutadà, en un cas extrem d'un assassí en sèrie condemnat als Estats Units, doncs a cadena o perpètua, fins que vaig ser executat, tenia allò que dius, uau, és complicat. Quan el que s'hauria d'evitar precisament això és una persona política que es victimitza, llavors jo penso que aquí hauria de ser l'estop, no? Això respecte a la teva... Ui, ens està trucant l'Ayuso. Digues. Respecte a la teva pregunta, és injust perquè és la teva parella, és l'altra persona, no ets tu, o sigui, no ets l'autor d'allò que s'ha fet, però penso que és un exercici de responsabilitat, de moralitat. Per tant, el primer que has de fer quan està passant això és de dir,
senyors, doncs aquí, fins aquí. I llavors un pas al costat perquè és el que, com a mínim, que és el que caldria fer. Com a mínim fins que s'aclareixen les coses. Això, jo també, bueno, jo també parlem d'acord. Fins a mínim com s'aclareixen les coses. Perquè vull dir, una mica també anava en aquest sentit, que sí que per dignitat, per ètica i tot això, una separació i d'això, i de dir, bueno, què ha passat i què d'això, sabies, no sabies, però bueno, vull dir, també tenim l'exemple de la Cristina i del Rai Karin. Sí, sí. Bé, déu-n'hi-do. Avui hem parlat àmpliament de política i, evidentment, de cara als propers dies n'haurem de parlar molt més perquè es presenta un panorama políticament interessant fins al 12 de maig i possiblement més enllà i tot. Ho hem de deixar aquí. Sílvia Vilacova, Leila Lagamuchi, gràcies. Gràcies a tu. Josep Oliveres, moltíssimes gràcies. Bona Setmana Santa, per cert. Igualment. Ens veurem a la tornada. Ja serem primavera, no? Sí, sí, sí. Ja es veuen les coses d'una altra manera, no? Fa dies que està a primavera, com que no plou. Recordeu que tenim un número de WhatsApp, 682-900-600, al qual podeu deixar els vostres missatges. Gràcies per la vostra fidelitat. Fins demà.